una ciutat de ciència ja ho és, Barcelona, però podria ser una ciutat de ciència millor. I el que proposava és que penséssim les institucions i les organitzacions de ciència siguin prou subtils com per saber definir-se no a partir de les seves possessions, sinó a partir dels seus projectes i probablement a partir de l'estil, del bon estil ciutadà de les persones que en constitueixen l'essència al final. No? Jo espero que aquest vell, antic mercat del peix sigui un lloc on, d'una manera exemplar, proposem un sistema de multiplicitat, d'entrepenetració, de permeabilitat de les institucions, de bon estil ciutadà, que comprometi la ciutat i que la ciutat i l'alcaldessa pugui estar orgullosa d'haver tirat endavant aquest projecte, i espero que faci un gran servei. Moltes gràcies una altra vegada. Però estem parlant d'un nou complex de recerca i innovació de 46.000 metres quadrats, centrat en la biomedicina, la biodiversitat i el benestar planetari, on es preveu que treballin al voltant de 1.200 persones, investigadores, científiques, i per tant amb una gran concentració de talent. És un projecte estratègic per la ciutat, que com deia neix de la col·laboració entre molts actors i que concretament contempla tres edificis, un nou edifici de l'Institut de Biologia Evolutiva, un nou edifici per Barcelona Institute of Science and Technology, el BIST, i un nou edifici per la Universitat Pompeu Fabra, que es dedicarà al benestar planetari. Està previst que les obres d'urbanització comencin d'aquí un any, a l'abril del 22, però tot està en marxa, no? I els projectes dels edificis, i per tant sí que afirma, no?, que així com fa dos anys el que vam presentar aquí va ser una voluntat, un compromís d'intencions, avui presentem una realitat, un projecte que no té marxa enrere i que per la ciutat és absolutament estratègic, exemplar en les formes de construir-se i en els objectius ambiciosos que persegueix, i que estic segura que no es quedarà aquí, sinó que no seguirà creixent, perquè efectivament aquesta és la ciutat que volem, no?